Hola, tots sabem que cada dia hi ha més d'un sant en el calendari, però sabeu que hi ha una Mare de Déu cada dia de l'any? Cada dia de l'any podem trobar una Mare de Déu sota diferents advocacions. Mireu, això ho trobareu en aquest llibre que ha fet un àngel, l'Àngel Rodríguez Vilagran de Girona, dels mitjans de comunicació del Bisbat. I aquí, començant per l'1 de gener fins al 31 de desembre, hi trobareu cada dia una Mare de Déu. Les Mare de Déu són bàsicament de tot Catalunya. També n'hi ha alguna de Catalunya Nord i també advocacions generals de l'Església. I ell s'hi ha buscat en cada lloc les dades, els costums, fins i tot els goigs. Hi ha fins i tot il·lustracions d'algunes d'elles. Clar, 365 voldrien un llibre molt més gran. Però trobareu cada dia l'explicació de la Mare de Déu i d'aquella advocació del lloc. I llavors sempre alguna anècdota, alguna vicissitud històrica o costum del lloc, fins i tot danses, cants, i al final doncs, també hi ha unes paraules o unes frases de gent famosa que en parla, d'aquella Mare de Déu, literats, sants, bisbes o persones doncs, del món de la cultura. Doncs fareu bé de tenir aquest llibre i de llegir cada dia una advocació mariana.